PSOE i PP són dos partits espanyols, a veure si mos ho clavem en el cap. I són dos partits que és veritat que en algunes autonomies poden tenir una sensibilitat autonòmica. El PSC, el Ximo Puig l'ha tinguda, ho ha El PP a demostrat, el Galícia. PSM, el Partit Socialista a Navarra, etc. Però és un partit espanyol, és a dir, és un partit que està sotmès a la disciplina d'un concepte centralitzat a Espanya. Vale. Punto. Aleshores, jo torno a dir, en els últims 25 anys, si aneu a les hemeroteques, les úniques contraprestacions que hi ha hagut a les autonomies, al marge de les dissenyades PP i el PSOE, ha sigut aquells que han aconseguit els partits que tenen una identificació pròpia regional, nacionalista i independentista. Si tu tens dos diputats, torno a dir, que formen part d'una coalició de govern que sosté a Pedro Sánchez, i en tot el que està caiguent eres incapaç no sols ja d'aconseguir, sinó de visibilitzar el problema al Congrés, perquè jo vos ho dic, però en tots els respectes, Baldoví tenia més visibilitat en la passada legislatura que ara, o sigui, compromís, i ara que tenen dos.